Doncs el concert de diumenge el portem molt bé, ja que hem estat assajant tota aquesta setmana i amb la Panda i la Marta hem preparat molt bé les cançons i ens han ajudat molt a solucionar tots els problemes que teníem. I a part, ha sigut com una mena de retrobament, ja que ens hem unit al cor jove amb el cor infantil i, per exemple, jo era antiga membre del cor infantil i ara estic al cor jove i ha sigut com una forma de trobar-me una altra vegada amb la gent que em feia i ha sigut molt maco, ha sigut una experiència molt maca. A mi m'ha fet molta il·lusió poder fer aquest repertori de musicals perquè m'encanten i podem trobar musicals molt coneguts com per exemple Hairspray, Rent i Los Miserables.